l'alumnat que finalitza l'etapa implica considerar un dia molt especial, o millor dit, el dia per poder començar nous reptes i plantejar-nos noves metes perquè tenim un títol i ha de ser, sí o sí, un dia especial. Com a centre, i pensant en cadascú i cadascuna de vosaltres, ens omple d'alegria haver contribuït a la vostra formació. Esperem que a l'IES Maestrat us hagin donat el nivell adequat per poder ser competents en el futur. Ara bé, recordeu que abans que administratius o informàtics sou persones i que per a ser una peça clau dins un treball s'ha de ser honest, comprensives i comprensius, empàtiques, respectuoses i un llarg llistat de qualitats que esperem que l'IES Maestrat hagi ajudat a engrandir. Viatjareu pel món, la vostra vida canviarà, però una cosa sempre la tindreu fixa i és que l'IES Maestrat us ha donat uns fonaments que, com en tota construcció important, sostindran totes les vivències que aneu afegint als vostres trajectes. Així que marqueu-vos fites, lluiteu per aconseguir-les i per damunt de tot intenteu ser feliços respectant la felicitat dels altres. Enhorabona i sort! Xics, enhorabona, haveu acabat. Això no vol dir que s'acaba aquesta etapa, però comença una nova, heu de continuar estudiant i malgrat que ningú donava res per ells, ha sigut un plaer ser la vostra tutora. Enhorabona a tots. Hola, bon dia. Avui acaben els nostres alumnes de segon del cicle formatiu d'administratiu. I els he dedicat unes parauletes per veure si se'n van els nervis que tenim tots. Avui és un dia especial, ja que amb aquest acte tanquem una etapa però n'obrirem una altra. Els que continuen aquí, l'any que ve es tornarem a trobar. I és que marxeu a altres instituts, us trobareu molt a faltar. Enhorabona i a gaudir de l'estiu. Gràcies. Especialmente nuestra tutora de este año y también los exprofesores míos. Desde el inicio que estoy aquí, todos los profesores estaban por mí de una manera positiva y tengo mucho a agradecer la adaptación que tuvieron que hacer para que yo pudiera acoplarme tanto al grupo de compañeros, no solo por ser la mayor, porque también vengo de otro país y hablo otro idioma, y sobre todo con la colaboración de los compañeros y de los profesores, hoy he conseguido pujar aquí. Y gracias, Sofía, gracias
los demás profesores por no desistir de mí ni de mis compañeros. Muchísimas gracias. Graduats i graduades d'aquest any, tant d'informàtica com dels cicles administratiu, i donar-vos també la benvinguda a l'etapa laboral per a molts de vosaltres. Heu finalitzat l'etapa educativa al centre de l'IES Maestrat, però això no vol dir que aquí s'acabe la vostra formació. A partir d'ara vos donem a vosaltres les ales i esperem haver-vos donat les eines per a que seguiu formant-vos i milloreu com a persones, però també com a professionals d'ara endavant. Per a mi, a nivell particular, ha sigut un any molt especial perquè heu sigut la meva primera tutoria i jo crec que en el futur ne passaran moltes per davant dels meus ulls, però sempre, sempre, sempre sereu la meva primera tutoria. A partir d'ara se separen els nostres camins, però bé diuen que tots els camins porten a Roma, així que ens veiem allà. d'Orles, vos queda desitjar-vos bon estiu, després teniu una obra de teatre a l'auditori i ara un esmorzar. Passeu ordenadament i vos donaran l'esmorzar a totes i tots. Bon estiu!